Senyor Rabell, a vegades, perdoni, vostè no ens coneixem i per tant ja m'hi iré acostumant, però m'ha semblat que estava molt enfadat. Sí, no? Una mica. Bueno, no sé, jo he intentat tenir un to una mica amable, conciliador, respectuós, i si l'he enfadat amb alguna cosa li prego que em dispensi, però jo no el volia fer enfadar. Ja ho sé que un diumenge a la tarda és una cosa una mica feixuga venir aquí al Parlament i que deu molestar amb algú que ens està mirant per la tele, coi, però... No, dir sense cap voluntat de retret gran, somiatruites, com volem dir, som una colla d'il·lusos o una colla d'il·luminats o una colla d'inflamats, o no sé com ho diu algú, i llavors diu, i per això nosaltres proposem negociar un referèndum amb l'Estat. Fantàstic. Esclar. Això, jo no li... Senyor Rabell, jo això no li qualificaré de res, per tant, pot continuar fent el que vulgui, però jo no li qualificaré. Senyor Albiol, no cal que faci aquest to, diguem-ne, gairebé d'advertiment i d'amenaça. Jo puc mirar els ulls sense cap problema, ja ens coneixem, vostè i jo abans. Vostès no estan escollint un president de la CUP, ni un govern de la CUP. Ni ens hi volem semblar, encara que alguns pensin que el pentinat se'ns sembla, però no ens hi volem semblar.